Hola, em dic Lani, tinc 25 anys i comparteixo pis a la Barceloneta amb una amiga. Vaig fer Belles Arts a la UB i un postgrau multimèdia, tot i que he fet de tot. Vaig néixer al Brasil, però per qüestions laborals dels meus pares ens vam traslladar a Barcelona, on he fet la meva vida, les meves amistats i el meu món. M'agrada el que faig. Soc dissenyadora de joies. Tinc el meu petit gran taller. Li dedico moltes hores al dia i molts pensaments a la nit. Doncs m'hi llenço. Ja tinc el meu catàleg online i quan vulgueu podeu comprar les meves joies. Em trobareu a Facebook, Twitter, LinkedIn i també a la meva web. Soc la Lani